Com a treballadors d'autobusos de TMB, sentim molta vergonya de la decisió de la nostra empresa, TMB, de reclamar la propietat de Can Vies i de no cedir-la a la gent de Can Vies que portaven 17 anys fent una tasca importantíssima al barri de Sants. Sentim molta vergonya també de les notícies que estan sortint a premsa, que s'està donant molt bombo als aldarulls que han passat, i hem de recordar que aquests aldarulls, segons la premsa, han costat 60.000 euros al municipi, però vull recordar que això no és ni la meitat del que cobren els alts directius de la nostra empresa. Sentim molta vergonya i estarem a la manifestació d'aquest dissabte, i des d'aquí també convoquem a tota la ciutadania de Barcelona a estar dissabte a la manifestació de plaça Universitat a les 6 de la tarda.